Moltes gràcies per haver vingut. Així que vagi. Perquè, en fi, demostren que són un poble molt actiu, han participat moltíssim en les altres encuestes en el que és tot lo del paisatge i que han omplert la sala per a veure este siguiente taller. Diguem, este taller que va en tipus d'encuesta és molt més esquemàtica i ja planteja sobre aspectes més a prop o més al costat de lo que és el pla general. El plantejament ja és veure les expectatives de creixement que té la població de Benlloc, de què és el que espera créixer, fins a quin nivell, a on, en quins criteris. Entonces, antes de començar a parlar a veure fins on se creixeria, com, de quina forma, en quin tamany, en quina proporció, parlar un poc d'explicar les taques inicials que són les que marquen configuració d'aspectes, diguem, obligats, no? Com serien els aspectes mediambientals, o els de carreteres, o els de causes, els que obliguen per legislació específica pròpia que n'hi ha que complir, que estem obligats tots, al tramitar del pla, a subjectar-se a les lleis que n'hi ha, com la llei d'aigües, o la llei de carreteres, o la llei mediambiental. Entonces, dins de lo que és el terme, que està, diguem, remarcat, és el que té color, del terme no fica ninguna cosa de color, diguem, tenim, n'hi ha unes taques en color verd, que són sol forestal, que està dins de lo que era la llei forestal, n'hi ha un inventari forestal que ara queda degradat, però que segueix tenint uns problemes de classificació. Tot el que està en verd és el que està en l'inventari forestal de la Comunitat Valenciana. Tot el que està en este color roseta que n'hi ha per ahí, que es veu per ahí, no és això, és a dir, este és per ací, correspon a hàbitats d'interès comunitari. Són hàbitats d'espais protegits per hàbitats de vegetació, de fauna, que estan presentats a la Unió Europea i estan inventariats. Això es poden retocar, es pot retocar algo del borde, es pot ajustar alguna cosilla, però no es pot ocupar majoritàriament, es pot simplement jugar en el borde, comprovant el borde, perquè les taques eixes estan fetes en un mapa que té la comunitat i que està aprovat en la Unió Europea, on treballen en una escala 1:50.000. 1:50.000 significa que on hi ha un centímetre, a veure, quan hi ha un mil·límetre serien 50 metres. És a dir, un mil·límetre serien 50 metres de gran. Un centímetre estaríem parlant de 500 metres, que és molta distància. Clar, per filar un centímetre, que són 500 metres, ja és important, perquè estan treballant a una escala molt gran, a 1:50.000. Després n'hi ha altres aspectes d'espais protegits per temes de l'aqüífero, dels pous, és a dir, totes les proteccions eixes que n'hi ha per ahí són entre masses forestals, la protecció de pous i alguns tipus de proteccions d'aquest tipus. Les taques blaves aquestes que n'hi ha així són, n'hi ha dos. Una que és un color blau sòlid, veu tota una taca sòlida de color blau, que tenen ahí en els altres puestos, tant o mateix es veu, que és el Patricova. El Patricova és el Plan d'Acció Territorial de Riesgos d'inundació de la Comunitat Valenciana. També està a una escala molt gran. I el que han fet és, sobre el model d'elevació que n'hi ha de tot el territori, la normativa te diu que n'hi ha que fer les prevencions de lo que podien ser riesgos d'inundació a un període de retorno de 500 anys. Període de retorno de 500 anys significa la màxima ploguda que poguera haver en un període màxim de 500 anys. La majoria no veu mai el període de 500 anys, sinó el que se fa és, si a 50 tenim este i a 100 pot arribar a este, a 500 seria no sé què. I es calcula en aquest percentatge molt més alt del que normalment ningú coneix, que s'hagi inundat a tal puesto, però és el que diu la llei, n'hi ha que preservar d'hàbitat o de lloc de residència de la gent on puguen haver en perill persones, tot el que pugui haver un risc d'inundació en un període de retorn de 500 anys. Respecte al model matemàtic ese, de les plogudes on es fa un model de relieve sobre les curves de nivell, es calcula la ploguda de ser excepcional del període de retorn de 500 anys i es veuen on anirien les aulles i com desaullaria.
Entonces, fet aquest anàlisi ens dona una línia que està en un ratlleu blau que està per damunt. És a dir, el ratlleu blau és... Perdó, al revés, ho he dit al revés. El ratlleu blau és el Patrick Cova i la taca blava completa massissa és el que hi en el model matemàtic. La diferència que hi ha entre el Patrick Cova i el model matemàtic que hem estat analitzant és el Patrick Cova agarra una zona molt més ampla en el creuament del poble, en el que és el barranc que n'hi ha en el creuament del poble, agarra una banda molt més ampla en el ratllat eix, el Patrick Cova, com a que se desbordaria per el poble, i en el model matemàtic, per ahir que apareix prou encaixat, no n'hi ha tant de desbordament i, sin embargo, una volta eix del poble, que la zona es fa plana, s'escamparien les aigües. Vull dir, és el que eix en el model matemàtic. He preguntat en conselleria pues, si justifica, està clar, vull dir que més o menys les zones eixes que n'hi ha en blaves n'hi ha algunes disparitats entre el que és ratllet, que és el Patrick Cova, i el que és el color massís, diguem, el color sencer, que és el model matemàtic que han tret per les elevacions i considerant la precipitació tope del període de retorno de 500 anys, que és un animal que ningú la coneix, però que el que estableix la llei de l'urbanització per marcar el tema dels causes i els riscos d'inundació és això. Una volta tenim, diguem, el que són riscos que estan marcats i que n'hi ha que establir i preservar, el següent pas que n'hi ha allí és marcar tot el que són les infraestructures que n'hi ha en marxa. Doncs està dibuixant el que és la prolongació de l'autovia de la CV10, és a dir, l'enllaç en el doble nivell de l'autovia CV11 que va a l'aeroport i a Torreblanca, en el traçat de lo que serien les autovies i totes les planxes que ocupa la Quinteres. Els enllaços que n'hi ha que queden estan per ahí i l'altre que tindríem un al nord i l'altre al sud, i el plantejament que se fa és, des de l'equip redactor, és plantejar de que tant des de Vall d'Alba com des de... A veure, com es diu l'altre part? La Serra. Des de la Serra tant com i des de Vall d'Alba agarrar i en vez de que entraren per dins del casco urbà buscar una ronda de desvío perquè el tràfic de tots els possibles creixements que estan en marxa un costat i l'altre no tingueren que passar per dins del poble. Entonces, se veu per on caben, entonces cap un enllaç així on s'ajunten els dos barrancs antes d'entrar al poble, cap passar per darrere de lo que és la zona de l'urbanitzable, per darrere de Vall d'Alba, cap per ahí al costat entre unes granges que n'hi ha així i anar a buscar aquesta punta de si baix. I per altre costat estaria la possibilitat de, dins de lo que és l'anell que apareix en tots els cauces de riu, de barrancs així, generar un viari de borde urbano. Un viari de borde urbano és una de les coses de normal prioritàries quan es fa un pla general. Si tot el món té que entrar dins del poble per anar a buscar per a les cases, genera un tràfic induït per dins del poble que genera molèsties. Lo normal és, si el poble va creixent, que n'hi hagi un viari més important que faci de borde i que permetís que l'accés no vagi concentrat en un punt, sinó que repartit de fora per dins, cada un en la seva proximitat de la seva casa. Entonces, lo, diguem, de AIAU, vamos, de cartó, és generar un viari de ronda automàticament per facilitar l'accés que no siga exclusivament per un puesto puntual, sinó que se repartisca els accessos per accedir més fàcilment al lloc de vivienda, d'habitatge, no? Entonces, el generar un viari de borde urbano, que a més és el que separa, diguem, la transició entre el que és el territori edificat, el casc urbà, i el que és el territori no edificat, el camp. Entonces, dins de l'espai eixe, el que han fet és veure dins de les puntes d'algunes cases i edificacions que n'hi havia per ahí, per a on cabria, que és aquest viari que apareix per ahí marcat en un color rosa. Diguem que en color verd, que n'hi ha per ahí, serien el que serien rondes d'accés i tràfic d'altres pobles, i el que està en un color rosa més marcat ahí, que seria la possibilitat de lo que seria un viari de borde urbà.
Bueno, plantejat una espècie de model d'infraestructures que no és exactament, per això hem agarrat un tamany així a menut. Vull dir, no... Entenguem que on està marcada la ratlla d'aquest carrer de borde urbano o la carretera pot ser ahir o pot ser 50 metres més a un costat o a l'altre. És algo que després, quan plantegem les possibilitats de creixement de Benlloc i quin és el creixement que plantegem, pues igual el borde urbano va ahí o va 50 metres més per dins del poble o més per fora, és dir, no és una cosa exacta, és una proposta d'establir un model de comunicacions generant un viari de borde urbano, que seria el que apareix en color rosa, i una espècie de carretera de circunvalació que enllaça les altres carreteres perquè no passen per dins del poble, que és la que està marcat en color verd. ¿Vale? Una volta tenim això, el que han fet és, des de l'espai de lo que seria el viari de ronda, marcar una franja de 50 metres, perquè és la de que si n'hi ha algo de vegetació, tipus arboleda, per arbres o això, atenuaria el que seria el ruïdo de tràfic. ¿Vale? És dir, a partir de 50 metres, que és des d'on estan les ratlles i els dos en les fletxetes, a partir d'ahí, diguem, ja n'hi hauria una certa atenuació del ruïdo del tràfic per a començar a ser disposar de les condicions d'habitable l'espai que n'hi hauria. Doncs, diguem que tenim unes zones no ocupables per un tema de consideracions de caràcter sectorial, com són els hàbitats, el forestal, les carreteres, el tema d'inundació, la proposta d'estructura de comunicació, diguem, aquesta estructura d'accés des del nou nucli a buscar allà, generar el viari de ronda per enllaçar les dues carreteres que no entren al poble, i després que l'accés, diguem, prioritari al poble, que és avui, que se mantindria alternatiu a lo que és la carretera de circunvalació, com a l'accés en l'Arboleda, i això, generar un viari de borde urbano que permetira distribuir el tràfic i que no tots tingueren que entrar al centre per a les afores a buscar-les. Sobre ahí, diguem, una hora que està un poquitín més gran, són les que estan aquí. Este es veu un poquitín més gran el que és el casc urbà. Diguem que el que han fet és generar 500.000 i 1.500 metres, que són les franges normalment d'afecció o de protecció des del casc urbà, des del centre, han fet una corona 500, una 1.000 i una 1.500, per a veure en quines distàncies o alguna cosa estaríem parlant de lo que és el casco urbà. Entonces el plantejament que s'ha fet és tipus una encuesta per veure plantejar què és el que estem plantejant a créixer, què és el que els ciutadans de Benlloc plantegen de creixement, en quin ordre, i entonces el que s'ha fet és fer una espècie de qüestionari, que és esta fulleta que ara anem a anar portant-la, no? Para que vostès, quan es vinga bé, de ara o quan puguen, poder anar... La finalitat del qüestionari és obtenir una mostra de l'opinió dels veïns de Benlloc al respecte de les possibilitats de l'evolució urbana del municipi. És dir, és saber què pensen vostès, de quin creixement, quina és l'opinió, si és necessari créixer, no, com, quan, en això. Entonces, el que hem fet és previndre les possibilitats que podrien ser. Un altre tema que m'he oblidat és aquestes línies que n'hi ha així, això d'ací, és l'aeroport. I aquestes dues línies que n'hi ha així, i aquestes dues línies que n'hi ha a trazos, és el que és l'aproximació de l'aeroport, és a dir, el lloc d'entrada i eixida d'avions. Entonces, diguem que esta franja d'ací és l'aeroport i això és l'aproximació d'entrada i eixida. Ho tenen en totes aquestes d'ahir igual. Això és l'aeroport i aquestes són les línies d'ahir a ahir. Això són les aproximacions d'entrada i eixida d'aeroport. Ho tenen en funcionaments estadis. Tant el que ocupa l'aeroport com en l'aproximació de l'aeroport no es pot edificar. No es pot edificar. És una altra afecció que me s'havia oblidat. I que és important perquè
Que talla moltíssim això, no? Talla moltíssim. Vale, entonces... Vale. No. En principi no te diuen que no, diuen que tens que demanar permís a l'aeroport primer, a AENA segon, i te poden dir si es pot edificar en quines condicions. En certa altura, en un balisament, en unes llums a techo, en un no sé quantos... Sí, això. Però en realitat pensem que és més clar que no, que tot el demés és un lío. Vull dir, és un lío i que al final te diguem en el 90% dels casos que no. Entonces, bueno, pues ho marquem, sabem que hi ha una franja enorme que està condenat o quasi condenat per l'entrada i eixida del seguit. Bueno, va ser d'això el qüestionari. Apoyant-se en els panels informatius estos elaborats per plantejar això, la idea es que reflejen la opinión de lo que piensen ustedes del crecimiento del pueblo. Entonces, la primera sería: ¿considera necesario que su municipio tenga determinadas zonas residenciales de expansión para un futuro crecimiento del casco urbano? Y fíjense, siempre siguiendo criterios de ciudad compacta, crecimientos colindantes a la ciudad urbana actual. Es decir, no plantegem una urbanització a mig quilòmetre o a 1 quilòmetre del poble, que és en certa manera incompatible. És com crear un altre poble a l'altre costat perquè vingués problemes cap així, no? Quan tinguin algun problema vinguin, però per res més. Vull dir, i generar com un gueto a un altre puesto que depèn de la qualitat o lujo de les viviendes, pues serà un gueto de rics o un gueto de pobres, no? Però no plantegem això, plantegem el poble té un cent d'encant, el poble s'ha mantingut compacte, no han proliferat urbanitzacions, no ne tenen, i ja és un símptoma de que no és el camí. Avui està rebotant-se tot això perquè no és sostenible, és dir, obliga que la gent tingui que anar contínuament en cotxe d'anar d'un lloc a l'altre per això, i el plantejament que se fa és: anem a veure el creixement al costat del poble de manera compacte perquè el poble pugui créixer o no. Entonces és, si consideren que té que créixer, es marcar sí, doncs continuem preguntes sobre ell, i si consideren que no té que créixer, que el que té que quedar-se pues en els 1.200, o si queden alguns solars més, 1.300 habitants, o algo així, que n'hi ha avui, pues ficar-lo, no? I aquest és el tema, més o menys. És a dir, consideren que deu créixer algo, després veurem quan i a on, no? Però en principi el plantejament és: considera que deu créixer algo més o es queda en el que té? Si diu que no necessita créixer, no cal parlar de a on, ¿no? Votem la segunda pregunta. Y si digo que sí, entonces en el caso que estuviera de acuerdo en la determinación de esas zonas de crecimiento, de las zonas propuestas en los paneles informativos, ¿cuáles y en qué orden considera que serían necesarios? Para poder contestar con mayor criterio, a continuación se muestra una tabla de donde quedan reflejados los parámetros que caracterizan a cada una de ellas. Entonces, darrere hem ficat, mireu, tenen ahí una sèrie de A, B, C, D, E, veu, al costat del poble, una sèrie de zones que estan en lletres, A, B, C, D. Miren, el Bell-lloc té un model d'ocupació del territori, i ara explico el que és això. La llei valenciana diu que n'hi ha una vivienda per cada 100 metres... La llei valenciana, per traure l'estàndard de població, diu que n'hi ha una vivienda per cada 100 metres de techo edificables, igual dona que sigui en planta baixa, que en àtic, on sigui, és dir, per cada 100 metres de techo construïble, és dir, per exemple, un solar que tinguera 200 metres quadrats i pogueren fer 3 altures, serien 600 metres edificables, no? 600 metres edificables, segons la llei valenciana, serien 6 viviendes a 2,1 persona per vivienda, 12,6 persones, ¿vale? ¿Vale? Es decir, així. Entonces, en arreglo a esos baremos, està tret, cada modelo de ciutat es fa una comparació, és dir, realment respecte a lo que es pot edificar en Bell-lloc, el que realment està edificat, el tamany de les cases i la població que n'hi ha, resulta que Bell-lloc està aproximadament, està en el 52, aproximadament compten en la meitat dels que cabrien, ¿vale? Per què? Per un tema molt clar.
perquè els patis no estan tots tallats a 100 metres quadrats exactes, no tot el món edifica totes les altures possibles. És a dir, què ocorreix quan uno té un pati de més de 125 metres de pati? No? Pues que aquests 25 metres de pati són 25 metres de pati per 4 altures, una vivienda menys que n'hi ha, no? I les altures que no s'edifiquen, i la planta baixa que es gasta com a cotxeres, que tampoc és vivienda, que, és dir, del top edificable Benlloc està aproximadament per la meitat, ¿vale? Així està tret la cabuda que tenen en arreglo lo que fica la LUC, la llei valenciana, en el reglament, en l'article, crec que és en 8 del reglament, en el que estableix els 2,1 habitants per cada 100. Entonces diríem que la zona A és esta, diguem, que té uns 74.800 metres, considerant un índice d'edificabilitat bruta de 0,6, que és més o menys el que té el casc urbà, i serien unes 450 viviendes, contem que en realitat serien 230 o 220 edificables, no? Seguint el model d'ocupació que té, i segons la llei valenciana 943 habitants, segons el model d'ocupació de Benlloc la meitat, no? Uns 470 habitants, ¿vale? És dir, que esta franja de sí desarrollar, encara que aparentment dius, si és tan gran com el poble, però és que ho venia que deixar un 10% de zona verda, més el 35% del volum d'edificació total entre zona verda i zones d'equipaments, més el viari exigeixen per 0,6 que els carrers ja siguin de 12 metres com a mínim. És dir, que entenguem que quan veiem això, de solars pues, pot quedar la meitat, i de la meitat, segons el model que ocupa Benlloc, s'edifica la meitat. Luego, això està tot compacte, que està tot edificat, i aquest espai considerem que estaria sobre la quarta part. Vull dir que quan estem parlant d'ahir de 400 habitants sobre 1.200 que tenen ara, entenc, a 1.200 s'està ocupant això perquè no n'hi ha pràcticament ni espais lliures, jardins, zones dotacionals, places, coses d'estes. Això que està molt formatat, els huecos estan en els bordes, i que els nous creixements, la normativa exigeix uns paràmetres d'estàndards de qualitat i de zones dotacionals públiques. Entonces, diguem que en aquesta zona A, de lo que tenen els quadros, el model de Benlloc és aproximadament la meitat. És a dir, estaríem parlant de 200 vivendes i unes 470 persones. Exigiria, per exemple, 4.700 metres quadrats de parques, 6.700 metres de zones verdes i 8.900 metres d'equipaments, perquè fem un paràmetre més o menys de quina quantitat d'espais tindrien que ser dotacionals públics, espais públics. De PQL és parque, ZB és zona verde, jardins, i EQ és equipament. Equipament pot ser escolar, mèdico, administratiu, és a dir, un espai dotacional de caràcter públic. Si agarraren la zona B, esta de sí, diguem que és algo més menuda, 58.000 metres, cabrien unes 170 viviendes, la meitat és que dic ahir, i 360 persones. I n'hi hauria que dotar aquest espai d'aproximadament 3.600 metres de parques, 5.200 de zones verdes i 6.900 d'algun equipament dotacional. Si parlàrem la zona C, estaríem parlant de 59.000 metres, 35.000 edificables, serien unes 170 viviendes, 370 habitants, 3.700 metres de parque, 5.300 de zona verda i 7.074 d'equipament. Veuen ahí els quadros de totes les deixades. És a dir, cada un dels espais de l'entorn del casco actual de quins paràmetres estem parlant. Entonces, el plantejament és, si uno diu, jo vull que es quede com es quede, pues no fa falta contestar això, està clar, tot seria no. Si dius, bueno, jo sí pense que crec, i crec que el més ideal és que creixga en la zona C, pues ficaria en la zona C sí i en l'ordre primer de lloc, o en la zona A primer de lloc, és dir, en quines zones pensa que deu créixer. Un altre tema és que després, per la forma de creixement de Benlloc, que té un creixement prou pautat, es planteja que creixga una zona, quan aquesta zona tinga un cert grau de colmatació, pugui créixer a un altre lloc, perquè un pla general no és una cosa
per dir la fem ara i és agotar, és una cosa per previndre com té que anar creixent i com té que anar evolucionant el poble. Vull dir que potser estem parlant a 15 o 20 anys vista, i estem plantejant, bueno, doncs, pensem que en lloc té que créixer fins a un cert nivell, però té que créixer pautat. Bueno, doncs que han fet tallaetes, diguem, més o menys menudes, de 300, 400 o 500 habitants, fa que el creixement pugui ser primer una zona, després una altra, no? Que pugui ser pautar i que les coses porten el seu temps i vagin evolucionant. I el pla general el que marcaria seria aquest període de creixement i quines fases deuen créixer. I si n'hi ha una ponderància d'un itinerari de creixement, doncs primer una zona, després l'altra, el que han fet és plantejar. Ahí n'hi ha un exemple, que és el que es veu en clariu, no? En l'exemple està ficat a voler. Han dit creix A, B i C, pensant, doncs és el més prop del poble, és el més lògic, sense creuar a l'altre costat del barranc. A l'altre costat del barranc, doncs no vull que creixga, o pense que no és el lloc adequat, fique no, o fique sí, vull dir això, l'exemple és un exemple i no vincula res, m'entenen? És dir, l'exemple és un exemple. I després l'ordre. És dir, si jo pense que, imagineu que pense, pues l'E és massa gran, l'E no, o l'E sí, i l'altre no, i dic, des que pense que sí, després fiquem l'ordre, ¿vale? Des que pensem que sí que deu anar al creixement, pues fiquem l'ordre. Quin deveria ser el primer que creixera? Després el segon, després... És que n'hi ha, si uno fica només uno no cal que fique ordre, no? Vale. Tenim clar aquesta pregunta, és un aspecte de creixement de lo que és l'entorn del casc urbà. La pregunta 3 plantegem, és dir, una cosa és el creixement d'espai residencial, de lo que és el poble. Anem a veure el següent pas. Plantegem la creació de zones industrials o terciàries, és a dir, un terciari és una zona de servicis, d'almacén, un industrial pot tindre tallers o pot tindre una indústria més pesada o menys, és a dir, se considera necessari la creació de zones industrials o terciaris, és a dir, espais d'empleo, no? Espais d'empleo para la ocasión de actividades económicas arraigadas en el entorno del propio municipio. Entonces es sí o no industrial o terciari. La diferència de l'industrial i terciari és l'industrial són activitats de fabricació, el terciari són més activitats d'almacenament o de servicis. És a dir, l'industrial és fabricar, és produir coses noves, construir algo, ¿no? Generar algo, y el tipo de terciari, pues un almacén, un hotel és un terciari, una zona logística, un concessionari de cotxes és un terciari, és a dir, una zona de restaurant és un terciari, una zona d'oci també és un terciari, entenen? És a dir, un industrial és fabricació i un terciari és almacén o servicis. Entonces, si sí o si no, de quin tipus. I si alguna de les dos es sagrada y es afirmativa, entonces partem a veure a on col·locar-los. Y entonces, lo normal es lo que podrien ser activitats que vagin vinculats a l'empleo de la gent dels pobles, que estiga relativament prop del poble, perquè siguin curts, i que estiga més vinculat a lo que són els accessos de carreteres, per a lo que és tant la portada en matèries primes com l'eixida de producte acabat, o si és un almacén en entrada i distribució de mercancies, o si és un servici, l'accés de la gent que ve a disfrutar del servici. Entonces, hem plantejat franges, diguem que a la zona que seria l'accés des de l'autovia no ho podem fer perquè tenim tot el tema de l'afecció de lo que és l'entrada a l'aeroport, i entonces tenim l'entrada des de l'altre costat de l'autovia, que seria l'entrada des de Villanova, no? I després l'eixida per Caidal pareix complicat perquè tot el que es ficaria en Eidal obligaria a passar o a acostar-se per al poble, o l'eixida per Cavall d'Aigua que pogueren anar per
la circunvalació proposta, no? Entonces, han ficat unes franges a un costat o a l'altre com a possibles, no? Canvis de creixement. I han fet les dos possibles zones de franges, per a un costat i per a l'altre, no? Entonces, si se pensa que sí, algún tipo de actividad vinculada a empleo local del poble i coses d'estes, pues lo lògic és que estaguera per a un lloc o per a l'altre, no? I entonces, si se pensa que sí, pues marcar lo mateix que antes. Quina creu que sí, la que no creu que no, res, i si creu que més d'una, pues marcar l'orden, ¿vale? Si creu més d'una, marcar l'orden. La pregunta 5 és parlar ja de l'aeroport i de... Ante la instal·lació de l'aeroport de Castelló en el terme municipal de Benlloc i Vilanova d'Alcolea, si creu convenient aprofitar les sinergies que comporta la ubicació de l'aeroport. És a dir, l'aeroport va generar un tràfic de gent i de mercancies a l'aeroport i entonces se pot generar una bolsa d'espai on tindre almacens, servicis i coses d'estes, pues, des d'hotels vinculats a gent que va i ve i fa transbordo, coses d'estes, zona comercial, zona d'almacenatge o logística de materials que són de més valor que puguen anar en avions de mercancia i vincular això. Allí, lamentablement, no queda molt a triar, és dir sí o no, perquè entre la zona protegida i la carretera i l'entrada i eixida d'aeroport només queda aquesta bolsa d'ahí, m'entén? Però jo he marcat tota la bolsa, és dir, si se vol, ese és un hueco on cap i si no se vol, pues ja no cap en altre puesto, vull dir, vinculat a l'aeroport és que no n'hi ha més, no n'hi ha més lloc, ¿vale? És el que està ahí en el número 4, ¿vale? Ho veuen ahí. El verd és alguna trosser de zona forestal que això pues, es reordena ficant les zones verdes per ahí o alguna cosa, però captura cabría. ¿Vale? Y la pregunta quinta es ese tipo. Si se planteja fer algo vinculat a poder aprofitar lo que genera el tràfic de persones i mercancies des de l'aeroport com a un font d'activitat o bolsa d'espai per tindre que encara el poble ahí, si se planteja és que no queda més puesto. És dir, no han plantejat alternatives ahí perquè és que no n'hi ha. ¿Vale? No, els aspectes sectorials de tot el que ve de TAC, més la zona d'afecció d'entrada de l'aeroport ja no queda més lloc. Entonces, si se pensa, es per ahí y si no, pues no se debe ocupar. ¿Vale? Y per últim, l'altre tema que n'hi hauria és, a banda de lo que són, diguem, les proteccions de paisatgistes i tot això que n'hi ha, i les proteccions naturals que n'hi ha aspectes d'estes de transformació en alguna de les zones. Entonces, n'hi ha dos coses que són, una a nivell de les granges, que es la pregunta 6, que anem a veure ara, y con la finalidad de ordenar territorialmente la localización de las distintas granjas situadas en todo el entorno del término municipal, de tal forma que pudieran quedar ubicadas de una forma conjunta en una misma zona, evitando así las posibles molestias de olores que estas pueden generar en el casco urbano, cree si sería conveniente crear una zona concreta on anar. Entonces, plantejen el tema de les 25 centímetres del casco, és a dir, tindrien que anar fora d'este cercle. Dins d'aquests cercles ja mos apareixen, ahí n'hi ha unes granges, així n'hi ha altres, ahí n'hi ha altres, ahí n'hi ha altres, són aquestes coses marcades en roig, i la majoria estan per ahí. Els vents predominants que han vist en el tema de tot com es diuen, les estacions meteorològiques, que marquen el tema, el vent predominant està d'esta manera, ¿vale? És no exactament com l'aeroport, sinó un peliu un poquitín més horizontal, estaria d'esta manera, ¿no? Entonces, para que així no poden anar, el plantejament que estaria anant per ahí. Així tenim unes zones més protegides, entonces el que han plantejat a nivell de possibles alternatives que pareixerien coherents és, ahí n'hi ha una immensa majoria, estaria, diguem, sobre esta zona de la vía pecuaria més o menos a un costat o a l'altre. És a dir, esta zona d'ahí, la que hem ficat X o Y, ¿vale? Sobre aquestes zones. Entonces, lo que preguntem ahí és, si se planteja crear una zona para granges, poden dir sí o no,
fora dels 1.500 que s'edifiquen on vulguin o no s'edifiquen en ningú lloc, i si creem una zona per granges, dins d'aquestes zones quines creuen que serien les més adequades, a X o la Y, no? Poden dir que no o que sí, i si diuen que sí, plantegen sobre aquestes opcions. I si pensen en un altre lloc, pues ho diuen també, encara que no està ahí, apunten algo. És una encuesta més o menys dirigida perquè les alternatives no n'hi ha tantes, no és algo lliure per uno diga pues jo crec que l'aeroport de Villagrán se n'ha fet punyetes i la zona industrial devia estar així. Vale, pues no és possible. Bueno, entonces, com? Les coses més o menys tenen les possibilitats que n'hi ha, pues dins de les que n'hi ha hem intentat estructurar-ho de la manera més sencilla o esquemàtica possible perquè la encuesta no siga algo que diguen es que uno ni hay que dirigirse así y estudiar para eso. Y nos queda una última pregunta. En las zonas del término municipal denominadas el Cuartico, Subarra, Pedrecita, Alcabal, es decir, todo lo que es la punta del Pujol, es decir, toda la punta esta de sí, diguem, tota la punta esta, últimament s'han generat diverses transformacions agrícoles per ahí, per esta zona de sí, són els huecos que n'hi ha sobre les taques verdes, són transformacions agrícoles. Esta gran bolsa de sí, esta bolsa d'ahí, esta bolsa de per ahí, són transformacions agrícoles que han hagut en mà. Entonces la pregunta es, en les zones eixes de pràcticament estaques muntanyoses, eixes que són hàbitats no es pot fer transformació, eixes estan prohibides, el tema que estaria en aquestes zones de cim, en les quals en els últims anys s'han fet distintes transformacions agrícoles, considera que aquestes transformacions deurien seguir poder-se realitzades o no? Si deuen ser protegides mantenint el mateix conservació un espai natural o poden fer-se transformacions. Hem parlat de les zones de creixement, de les zones d'una sèrie d'activitats, de les altres activitats de caràcter econòmiques i de les que puguen ser transformacions o no. Pràcticament me pareix que han tocat tot el terme en tot punyetes a doble cara perquè no siga molt pesat i puguen expressar. Si hi ha alguna cosa que creuen que s'han deixat i que no està en el això o en algun borde o alguna cosa o en la fulla la grapen i ja repleguem totes les suggerències o idees. Aquesta és la idea de lo que és un taller d'urbanisme o d'evolució urbana, més que no, diguem, estan els dos, els vells i els nous, estan tots. Estan els vells que estan en aquesta carretera, aquesta és l'actual, aquesta carretera actual, aquesta és la carretera actual. La d'entrar al poble és esta de sí. Sí, esa es la primera avenida de Castelló. Esta es l'altra que ve des de Sollenau, ¿vale? Después atravesem per dins del poble i la de Valldarba i la de... ¿Cómo se llama otra vez? Serra en Cartera. Y Serra en Cartera. Entonces els dos entren per dins del poble per creuar per així per allà. Entonces, se proposen les propostes, ¿no? El nu que arriba d'allà arriba ahí. Entonces plantegem des d'ahí que arriba el nu que generen tot este, no arriba a esta punta de sí, sinó arriba tot el creuament d'un costat a l'altre i passa així. Entonces el plantejament és fer un accés per ahí, paral·lel a l'actual, per no tallar tota l'entrada en doble arboleda, paral·lel a l'actual, generar l'entrada al poble. I en un punt on, diguem, tot l'al·luvió d'aigua ja es comença en la possible zona d'inundació, ahir el cauce se són més estret, cabria la possibilitat d'un pas en compte, generar un pas per connectar les altres dos fora poble. La possibilitat d'anar per allà és més complicat. Més complicat perquè les carreteres estan a aquest costat, és a dir, el camí és més llarg,
i després atravessem més tramo i els barrancs són més estreits i això són més plans a nivell de la roca. Entonces se planteja l'alternativa del pas des d'este costat per enllaçar-les. I l'altre tema de l'altre plantejament de proposta és creixgam hasta on creixgam, jo no sé si creixem hasta ahí o creixem hasta ahí, però evidentment el que està en groguet i en marrón és el que està allà al poble, és dir que ahí estem ja pegats ahí, així queda molt positiu d'Holgura i ahí queda més Holgura. És dir que per ahí algun tipus de viari de bord urbà, de manera que quan no entre puga accedir sense tindre que entrar per dins del poble per tornar a eixir per Cabeza Fores, deberia estar. Això és de cantó. Els accessos des de l'autovia tindríem un enllaç que ve des d'allà, que manté entrar, i l'altre accés veí. Sí, s'han canviat. Antes era com una superrotonda ahí, perquè el que era la carretera que anava a l'aeroport no era autovia. Entonces, era autovia esta y esta no era autovia. Entonces, de l'autovia que era la principal, eixien a distint nivell, feien una rotonda i eixien a les altres. Ara, esta és autovia i esta també. Entonces, autovia en autovia és un escalestri, ¿vale? Els dirés, si es donen compte, mira, hi ha 1, 2, 3, 4, 5 i 6 ramals que s'entrellacen, ¿vale? És dir, tota esta bolsa de 6 és un escalestri. No té més pega, estarà senyalitzat, agarrarà el carril, pegarà la volta, passarà per dalt o per baix o el que sigui i arriba al puesto. Però són autovies, vull dir que no és arriba para una rotonda, té un serà al paso. Com? Esta per allà i esta que ve i té una eixida per entrar a l'aeroport, però va a parar hasta Torrent. Ahí, tot això. Un poc antes de la raya eterna, un poquitico antes de la raya fa apuntar el que és una meua. I els canvis de sentit No, es que a mí que me fijaría la documentación. ¿Ah, sí? Que estaba buscando la confianza. preguntes, dubtes, tenen tot clar? L'he explicat tan clar? Què estem parlant de aproximadament a partir d'ahí podrien edificar una planta. Ese tramo d'ahí no res. I a partir d'ací aproximadament els 1.500 metres que és això, a partir d'ahí una planta, alguna caseta o alguna cosa caldria, però n'hi ha que demanar permís a ENA o
faci els articles de tota la part del quartil i tot això, si això suposa que no queda molt de tros al terme que se pugui fer, no? Està tot molt... La part de dalt del poble ja va, no? Tot el que està de blanc, inclús el que és inundable en blau, estarà en l'ús agrícola. Està en l'ús agrícola, no se planteja el tema. És dir, el que estem plantejant tampoc és... Anem a veure, així n'hi ha zona forestal, que és el que està de verd, ¿vale? I n'hi ha buits grans, com és aquest buit gran, HDI i HDI, que són tres transformacions agrícoles importants que estan, pues no sé si dir 3 o 4 anys o 5, però no deuen ser molt més. Deixe temps per així més o menys. Mirant una foto aèrea de fa 10 anys no està bé, ¿vale? És dir, nosaltres tenim una foto de l'any 98, una foto aèrea de l'any 98 i no està bé. Sí que n'hi ha roblers per així que no n'hi havia, que n'hi ha campells, però les transformacions eixes grandotes no estaven, no? Entonces, el plantejament és, una cosa és, n'hi ha zones que estan de cultiu i estan sense massa forestal, no? Que estan plantades i se planten i se canvien cultius i se fa el que siga, però on està la massa forestal eixa se respeta o se deixa que se pugui llevar, no? Eixa és la pregunta, ¿vale? És dir, no estic dient, pues ara llevem totes les arbres que n'hi hagin i fiquem pins. No, estan i s'han fet una inversió i tenen que rentabilitzar o el que sigui, estem plantejant. On hi ha masses forestals, és dir, les zones del terme en el qual s'han de fer transformacions agrícoles, considerem que deurien ser protegides para que mantinguen el caràcter de massa forestal natural com està ara, o deixem que seguissin transformant, ¿vale? No m'he entrat a... Evidentment, tots els huecos que n'hi ha per ahí n'hi ha cultius, això n'hi ha cultius, ahí n'hi ha cultius, així també n'hi ha cultius, ahí n'hi ha cultius, tot això està en cultius i en zones de... El tema és, on hi ha arboleda de massa forestal de temps, deixem que s'arranque es planta altra cosa o la protegim perquè se quede? Aquesta és la pregunta. Siempre que se ¿Eh?